d'aquesta permanent, que evidentment amb altres persones que s'aniran afegint, com han dit, tindran la funció de pilotar una nova etapa per al nostre partit, però sobretot per posar-se al servei del país. I per fer aquest repte tan ingent que tenim, eh, contem amb un equip avui que presentem de 13 persones, com, com poden veure, 12 de les quals han estat a la primera línia de la política. I volem destacar que la primera línia de la política precisament és aquella que està a prop de la gent, que entén la gent, que connecta amb les preocupacions de la gent. I aquí doncs, tenim la diversitat també del país que és necessària per fer tot això, per estar a prop de la gent, per entendre les preocupacions de la gent. El, el fet que, que contem amb aquest equip eh, on hi hagi expressat el món local, el món municipalista, de gent preparada, preparadíssima per a aquests reptes que tenim, és per complir tres garanties. La primera, el fet que, que posem en, la, en, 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 de relleu aquesta política municipalista que ha de pilotar una nova etapa del partit és perquè volem tornar a posar en el centre la militància, perquè volem un partit més democràtic, perquè voleu un partit que es governi des de les bases, des de la militància sectorial, des de la militància territorial, un partit que entengui la gent. La segona qüestió, la segona garantia que fa possible uh, precisament tenir gent del món local pilotant la nova etapa d'Esquerra Republicana és perquè hem de reconectar amb el país. Hem de tenir un partit arrelat al país, que sigui capaç de connectar amb les noves generacions, amb els sectors més dinàmics i que estigui connectat uh, al país d'avui. I la tercera garantia és que aquest món local garanteix també que tenim un partit que s'assembli al país, que pugui recuperar l'autenticitat que hem perdut, la credibilitat que hem perdut, i això es fa relacionant-nos amb la gent, parlant amb la gent, renovant les maneres d'apropar-nos a la gent, parlant com la gent i, per tant, parlant clar. Aquests són tres reptes que garanteix precisament eh, que el món local sigui present en la presa de decisions del futur d'una nova etapa que obrirem un partit amb persones preparades, preparadíssimes i molt properes a la ciutadania i que per tant fan possible que tornem la militància al centre, que ens assemblem al país i que reconectem el partit amb el país.